Hola, el meu nom és Jorge Luna i soc soci fundador de l'empresa Aloha, una empresa que va ser creada fa 4 anys, ara per ara, dedicada al sector, a un nou sector que es diu Digital Signage, que en definitiva és la transformació digital de la comunicació bàsicament en paper. Ens aprofitem de les tecnologies digitals de comunicació, tant des del punt de vista de la creació de continguts com del transport d'aquests continguts com de la presentació, per tal de fer una comunicació en el punt de venda molt més dinàmica, molt més directa, molt més flexible i molt més barata. L'avantatge competitiva fonamental d'Aloha, i això està a l'estratègia de l'empresa, és apostar per la innovació tecnològica, fonamentalment. El nostre tret diferencial respecte als competidors se centra bàsicament en el que és la innovació, apostar per la innovació tecnològica, desenvolupant nous productes i nous serveis al voltant d'aquest nou sector del digital signage. L'empresa va néixer, com deia abans, va néixer fa 4 anys i va néixer a la incubadora de Mataró, de l'Institut Municipal de Promoció Econòmica de Mataró, apostant pel projecte que avui en dia és una realitat, que és el Tecnocampus, el Parc Tecnològic i de la Innovació Tecnocampus Mataró-Maresme. Els valors que a mi m'agrada ressaltar de l'empresa són bàsicament l'apostar per l'equip de persones, un equip qualificat, professional, donar a les persones empowerment i flexibilitat perquè treballin en un ambient el més creatiu possible i de manera que es pugui compatibilitzar la vida familiar amb la vida professional. L'objectiu és claríssim i està en línia amb el que és el propi desenvolupament de l'empresa per accelerar el nostre creixement, la nostra consolidació com a empresa i en paral·lel, i formant part d'aquesta consolidació, la nostra internacionalització cap a altres mercats que estem explorant fonamentalment centrats a Llatinoamèrica.